Itàlia, italià, Veneto. Per què dona suport? Perquè hi ha una manifestació aquí del nacionalisme i nosaltres no hi podem ser aliens. És una manifestació a la qual nosaltres lògicament ens trobem còmodes. Convergència no pot ser aliè a una manifestació de patriotisme com aquesta. Però demanar la independència. Bé, aquesta manifestació i aquesta convocatòria el que demana és l'autodeterminació i la independència. Bé, nosaltres parlem del dret a decidir. Aquest és el nostre plantejament programàtic. I molta gent a dintre Convergència, o alguna gent a dintre Convergència, es declara obertament independentista. Però, en tot cas, aquí nosaltres el que parlem és del dret a decidir. I el dret a decidir pot arribar fins a la independència, però passa per altres estacions. Bé, nosaltres estem aquí, ens sembla que és absolutament coherent i repeteixo, nosaltres no podíem ser aliens a una demostració patriòtica i nacional com aquesta. De tota manera, no deixa de sorprendre un poc el gir més nacionalista, més independentista de Convergència, no? Que sempre ha estat un poc... Jo no sé si és un gir o no és un gir. Nosaltres som un partit nacionalista absolutament conseqüent, i bé, potser sí que en aquests últims anys el nostre discurs ha tingut un punt més d'anar una mica més enllà, però té a veure també amb la incomprensió que trobem a Madrid. Si nosaltres tinguéssim un estatut plenament desenvolupat, nosaltres tinguéssim un finançament que se'ns respectés, doncs potser no estaríem aquí, potser no hi hauria ningú aquí si tinguéssim un estatut respectat. I un ultimàtum del Partit Socialista del dia 31 de desembre, quin dia estem avui? Estem al mes de març. Això és el que passa. Segurament nosaltres, i molta gent no voldria estar aquí. Voldríem tenir un autogovern ampli i avançar d'una manera més progressiva, però és que ens porten aquí. Sí, pot dir el seu nom favorit? Sí, soc Carles Llorenç, soc el responsable internacional de Convergència. I què li sembla l'actitud dels guardans davant l'acte d'avui? L'actitud d'en guardans, nosaltres, el partit com a Convergència, no estem aquí com a Convergència, sinó que ens hem sentit cridats cada un individualment. I per tant hi ha gent de Convergència que ha pogut, no ha pogut, ha volgut estar aquí i d'altres potser no. Doncs nosaltres ho respectem i cadascú està allà on vol estar. Moltes gràcies. Soc Oriol Junqueras, candidat d'Esquerra a les eleccions europees. Per què està vingut fins aquí, no? Doncs d'entrada perquè hi ha la sensibilitat d'una part molt important de la nostra societat per ser-hi i per tant em sembla que és evident que hem de procurar fer costat a la sensibilitat social de la nostra gent, de la societat civil catalana. Després perquè a més la reivindicació que fa és una reivindicació que nosaltres compartim plenament, que és la reivindicació del major reconeixement internacional de Catalunya, el reconeixement de Catalunya com un país normal que aspira a ser un estat més a la Unió Europea i el dret a l'autodeterminació, que és la via per arribar a ser un estat. I ens sembla que els drets democràtics adquireixen sentit quan són exercits i per tant nosaltres volem exercir el dret a l'autodeterminació per donar sentit precisament a la democràcia. Estic encantat de sumar-m'hi, només faltaria, i per tant faig una valoració molt positiva del fet que els partits, diversos partits, estiguin aquí presents i especialment Esquerra Republicana, que és el que ha enviat una delegació de més alt nivell i fins i tot el seu candidat a les eleccions europees. Sigui el dia que podrem exercir el nostre dret a l'autodeterminació, el dia que espero una majoria de catalans demanen l'estat propi del país. Potser tardarà encara un cert temps. Però en tot cas és molt important que avui aquesta iniciativa de ciutadans i de ciutadanes, a títol individual, amb el suport de les fundacions de catalanisme polític, doncs hagi reunit tants milers de persones, són molta cosa. Aquí a Brussel·les és una mostra clara que els catalans ja no estem tips de deixar-nos enredar per Madrid, i que els catalans demanem l'empara internacional, l'empara avui de la Unió Europea, però jo crec que algun dia, sobretot si el Tribunal Constitucional conculca el que va ser una nació sobirana del poble de Catalunya, una sentència desfavorable, potser hauria d'arribar el moment que el Parlament de Catalunya no només fes un acte de sobirania, clar, sinó que donés aquesta empara de la Unió Europea als drets nacionals dels catalans i acudís a les Nacions Unides presentant el cas català. El cas català que reclama d'una vegada per totes la solució dintre del món. El que no pot ser és que se'ns menystingui d'aquesta manera.
estem recollint signatures i això entrarà al Parlament de Catalunya aviat. Esperem que aquí recollim moltes signatures. Independència! Independència! Ja has descomptat, Joan? No el trobo. 40.000 dius. Espera, que ara tiro la meva. Fareu-vos com voleu.